Nina libèl·lula, petita libèl·lula, nina onírica, has despertat la pell de la terra que tremola com llum d'aurora. Rostre de nina, alça l'esguard, guaita el paisatge del pensament, bosc amorós. Per art de màgia, festa real, nina evanescent, visió meravellosa, alça el vol. Petita nina libèl·lula, fes-li una abraçada al nigul de cotó dolç. Volava. De petita, somiava que volava. Encara serve unes ales invisibles.